bon dia a tothom i benvinguts al cinquè cafè cooperatiu organitzat entre la secció de Dret Cooperatiu i de l'Economia Social del Col·legi d'Advocats de Barcelona i a la Confederació de Cooperatives de Catalunya. Com ja sabeu, fa 3 anys, des de la creació d'aquesta secció de Dret Cooperatiu, s'ha estat treballant amb l'objectiu de donar a conèixer el dret cooperatiu entre tots els col·legiats, generant així espais on compartir coneixement, resoldre dubtes i proposar i organitzar debats relacionats en el dret cooperatiu com el cafè d'avui. Alhora, recordar-vos que les exposicions dels cafès se'n generen monogràfics i vídeo i ho trobareu tot publicat a les respectives webs tant de l'ICAP com de la Confederació de Cooperatives de Catalunya, i l'edició d'aquests materials tenen per objectiu precisament aquesta difusió del coneixement i el contingut tractat en aquesta secció i difondre el model cooperatiu no només entre els col·legiats i col·legiades, sinó també entre els cooperativistes i la societat en general. Bé, com ja he dit, aquests cafès doncs, tenen per objectiu generar aquest debat de matèries que entenem que o bé són rellevants o necessàries i que considerem importants conèixer de manera més directa. I és per això que avui doncs, encetem aquest cinquè cafè que porta per nom la figura del soci col·laborador a les cooperatives. I comptem amb l'experiència de dues ponents molt coneixedores d'aquesta tipologia de soci. Tipologia de soci que ens permet i ens presenta moltes possibilitats a les cooperatives, tant per les funcions que se'ls atorga arran de la llei 12/2015 de cooperatives, com per resoldre principalment noves necessitats d'organitzar la base social que estan sorgint en els nous temps que vivim. Aleshores, el cafè doncs, l'iniciarem amb aquestes dues intervencions i al final obrirem un torn de debat. Passo doncs, a presentar-vos les ponents, que per la primera intervenció comptem amb Marina Berga, que la Marina és advocada i sòcia del col·lectiu Ronda, especialista en assessorament jurídic a col·lectius i entitats de l'economia social i solidària, i la seva trajectòria dins de col·lectiu Ronda passa per l'assessorament jurídic en l'àmbit del dret civil i, en especial, la defensa dels consumidors i usuaris en productes bancaris, comunitats de propietaris i reclamacions en l'àmbit contractual. I actualment és advocada del grup d'economia social del col·lectiu Ronda, assessorant a projectes de nova creació i fent tasques de consultoria. Per la segona part de la intervenció, comptem amb la Mar Garriga, coordinadora en l'àmbit jurídic del suport tècnic a l'acció de representació de la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya i dins d'aquesta mateixa organització responsable del servei jurídic i laboral, suport jurídic als consells rectors i assemblees de cooperatives agràries i formadora especialitzada en dret cooperatiu, formació en consells rectors, socis i socis col·laboradors de les cooperatives agràries. Així doncs, entre les dues exposicions se situaran els trets generals de la figura del soci col·laborador i centrarà en les especificitats de les diferents funcions que aquests socis poden tenir en la tipologia de cooperatives. Fetes les presentacions, només vull animar-vos al final a participar en el debat i fent preguntes. I només recordar-vos pels que us heu anat incorporant ara més a última hora el que ens comentava la Cristina al principi, que a diferència d'altres sessions, la d'avui és en obert, en format obert, així que si no voleu aparèixer visualment, apagueu la càmera, inclús us podeu renombrar perquè no aparegui el vostre nom, i en aquest cas podeu participar en el debat posterior a través del xat. I per les persones que vulgueu participar en format obert, doncs també establirem un torn d'intervencions a mesura que aneu demanant paraula pel xat i us nombrarem perquè pugueu activar el micro i fer la pregunta corresponent. Doncs, fetes les presentacions i les instruccions d'ús, ja cedeixo a la paraula a la Marina. Marina, quan vulguis, endavant. I moltes gràcies a tothom per assistir. Gràcies, Lorena. Doncs, com deia la Lorena, bon dia a totes. Estem avui amb el cinquè cafè
que preparem des de la secció. Agrair, com sempre, doncs, que puguem doncs, desenvolupar a través del col·legi amb la col·laboració de la Confederació doncs, aquest model no?, que hem trobat de difondre una mica també, no?, a companyes i a ciutadania tota la part de cooperatives. No m'allargo massa perquè ja sabeu que tenim també temps limitat. El que farem nosaltres és fer-vos unes petites presentacions i la idea una mica és que jo aniré desenvolupant doncs, el que veieu en la presentació del PowerPoint i després, en tot cas, ja tindríem ocasió, com deia la Lorena, de poder doncs, aturar-nos i fer les consultes que considereu i que tinguem una mica d'edat. Si algú em pot agrair, si veu perfectament el Power, que ho estic compartint correctament, la Lorena em diu que sí, perfecte. Doncs, sense més introduccions, la figura del soci col·laborador a les cooperatives. En aquest cas, hem de tenir present que, en el cas de les cooperatives, perdoneu, perquè no estic ara. M'he anat, coses del directe, aquí. El concepte o definició de la figura, que com dèiem, del soci col·laborador, en el cas de la llei catalana la trobem en primer lloc en una referència de caràcter general en relació a les tipologies de persones sòcies que vol trobar en una cooperativa. En aquest cas l'article 23 ja ens esmenta que a les tipologies de socis, entre d'altres, doncs, tenim socis comuns, socis de treball i socis col·laboradors o socis temporals. La regulació concreta, la realitat és que l'article 26 de la llei de cooperatives és l'article quasi bé definitori de tota la configuració d'aquesta tipologia de soci. Centrar-nos potser en la primera part, que és la que ens interessava avui també tractar, en atenció a aquesta participació. Aquesta participació d'un soci col·laborador en les cooperatives fa referència de manera expressa a que no porten a terme l'activitat cooperativitzada principal i la seva col·laboració en l'objecte social de la cooperativa sempre ho és amb activitats o participacions en termes de caràcter accessori, secundari o auxiliar. D'acord? També es veurem més endavant que aquesta participació també es pot concretar només en fórmula d'aportació de capital. D'acord? La definició de la llei en relació a la figura doncs, esmenta precisament aquests elements de participació secundària o només en la part de participació de capital. És un element essencial que anirà sortint al llarg de tota la ponència que fem avui. La regulació de la figura ens diu també la llei pròpiament que tot i que existeixi des d'un punt de vista normatiu en la legislació, perquè la cooperativa pugui incorporar aquesta tipologia de soci ha d'estar prevista expressament en el text dels estatuts socials. Aquí em sembla rellevant fer una menció a que les persones que acompanyem a projectes de constitució sí que tenim tendència a incorporar aquesta figura de manera estàndard perquè, tot i que no hi hagi un soci col·laborador en els seus inicis, sí que creiem que és important doncs, tenir-la mínimament regulada pel cas de que aquesta incorporació a posteriori de la Constitució doncs, es pugui donar. Si no, això ja sabeu que implicaria haver de fer una modificació d'estatuts i, per tant, sí que entenem que pot ser una bona eina de tenir-la ja prevista des de l'inici. Aquí, en aquest cas, des del punt de vista de les condicions que permetran l'existència de les socis cooperativistes col·laboradores, el text estatutari farà referència al que diu la llei. Des del punt de vista de les seves obligacions i els seus drets, tant drets polítics com econòmics, que com podeu veure aquí en la diapositiva, la participació a les assemblees i als òrgans polítics és perfectament possible per les socis col·laboradores, però sempre amb una limitació, en tant que no són socis comuns, els col·laboradors doncs, participen en l'activitat política de la cooperativa amb un topall del 40% del vot social. Recordar aquí també que aquest és un topall màxim, és a dir, no el podem superar. Això no vol dir que aquest topall no el puguem reduir a un 10%, un 20%, un 30%. En relació als drets econòmics i la participació, doncs el mateix. Ja veurem més endavant que la participació en la part dels excedents o en els resultats de la cooperativa també és un element diferenciat perquè no és una participació al 100%, sinó que ve limitada també al 40%, al 45% d'aquests excedents. Alhora, la participació en la part del risc, en la pèrdua, doncs també és proporcional a aquesta participació. Aquesta regulació, d'alguna manera, ens fa entreveure que el règim jurídic de les cooperativistes de
col·laboradores, tot i que els estatuts doncs, establiran els mínims previstos a la llei, no totes les col·laboradores participaran igual en un projecte cooperatiu i ens podem trobar en supòsits en què un col·laborador ho sigui només de capital o un col·laborador ho sigui amb una participació diferenciada d'una altra figura sociocol·laboradora que pugui entrar més endavant. En aquest sentit, remarcar sobretot aquest terme de la col·laboració que diu l'article 26 perquè ens parla precisament d'aquest caràcter auxiliar, secundari, accessori o complementari i per tant aquí és remarcar molt, no? Ens interessa avui que no poden dur a terme l'activitat principal. Si ens situem en les diferents classes de cooperatives i ens imaginem un soci col·laborador amb una cooperativa de consum, doncs entenem que l'activitat principal és el consum per part de les sòcies consumidores i usuàries. Aquest col·laborador, tot i que pugui consumir com a tercer, no consumeix en tant soci cooperativista. La seva col·laboració, la seva participació ho ha de ser en una altra fórmula, en una altra fórmula que pot ser el suport, pot ser l'aportació del capital, pot ser el difondre el model d'aquesta cooperativa. Per exemple, en casos de cooperatives d'habitatge, no ocupen un habitatge cooperatiu, però els col·laboradors no deixen de ser una base social important, com deia la Lorena, en la part de donar suport a aquests nous projectes, d'acord? Per tant, és important per nosaltres avui remarcar aquest tema de no activitat principal, activitat secundària, activitat accessòria i, sobretot, concretar aquestes diferències en relació a l'activitat que sí que durà a terme el soci comú. En aquest aspecte, hi ha casos en els que considerem fins i tot interessant la redacció d'un conveni de col·laboració. És a dir, els convenis de col·laboració amb els socis col·laboradors, tot i que ja han dit que la seva incorporació ve per acord de l'Assemblea General i els termes de la col·laboració doncs, poden ser diferenciats, aquesta redacció, aquest aterratge, aquesta concreció del compromís o de la manera de participar pot ser interessant, per exemple, per esvair aquests dubtes de què s'entén per activitat accessòria o secundària. Això facilita, doncs, també per part de la sòcia col·laboradora, saber en què està contribuint amb el projecte cooperatiu i diferenciar també efectes d'evitar certs riscos de confusió entre l'activitat principal i l'activitat secundària. No s'ha de confondre aquesta col·laboració amb altres tipologies de convenis de col·laboració, com podria ser un conveni de col·laboració amb una fundació, amb una entitat no lucrativa, on inclús hi ha un conveni de patrocini en el que jo participo amb una aportació dinerària i l'entitat doncs, fa constar la meva participació econòmica, perquè no estem parlant d'això. Estem parlant de que, de totes maneres, la relació, el vincle, ho és de caràcter societari, no és de caràcter mercantil, i fins i tot hem dit que pot participar en la presa de decisions. Pot participar en l'assemblea amb un límit al 40% del vot i veurem també que pot formar part de l'òrgan de govern, també amb unes limitacions. Per tant, aquí el conveni, tot i que en cada cas doncs, s'haurà de valorar la seva necessitat, creiem que pot ser una eina útil per la concreció d'aquesta participació. En especial, ens interessa fer menció als col·laboradors en les cooperatives de treball associat. Com dèiem, la regulació de l'article 26, de manera expressa, taxativa, ens diu que no realitzen l'activitat cooperativitzada. Què passa? La col·laboració en moltes ocasions, i ens hi hem trobat en supòsits pràctics, ens diuen que si pot ser de prestació d'un treball professional, d'una col·laboració professional externa a l'àmbit societari, però que el soci col·laborador vol doncs, realitzar una activitat per la qual fins i tot hi haurà una contraprestació. Què passa? Quan aquesta activitat té un caràcter, diguéssim, bastant més principal que no accessori o fins i tot coincident amb aquella activitat de treball que desenvolupen les sòcies treballadores, ens trobem en aquesta línia, en aquest perfil, diguéssim, de diferenciació entre l'activitat cooperativitzada principal i secundària, on és important remarcar que si estem fent col·laboracions externes amb professionals proveïdors, però que la seva activitat en realitat és coincident o pot entendre's que forma part de l'activitat principal, aleshores no estem parlant d'un soci col·laborador professional. Estem parlant, en tot cas, de que aquesta relació de manera continuada o d'una feina que s'encardinaria perfectament en l'activitat i en l'objecte social,
doncs, vindria a ser més aviat una persona o bé treballadora per compte aliena, que l'hem d'incorporar en el projecte cooperatiu de manera estable, o bé, fins i tot, no, estem parlant d'una persona sòcia treballadora si aquesta col·laboració fins i tot dona lloc a elements de participació i decisió en àmbits on el soci comú té la participació principal. És a dir, en la presa de decisions, ja sabeu que hem dit que hi participaran les col·laboradores, però sempre el control efectiu de la cooperativa està en mans del soci comú. Si a través de col·laboracions externes el col·laborador està aportant i està decidint i està guiant la línia de l'activitat de la cooperativa, és veritat que aquesta figura no és la que encaixaria i, per tant, potser hem de pensar que aquesta participació doncs, sigui ja des de dins de la cooperativa de manera directa com a un soci comú més en el cas de les cooperatives de treball. És a dir, aquesta diferenciació realment en teníem, no?, quan preparàvem la ponència, que amb les cooperatives de treball es dona sovint aquesta confusió entre vinc a fer unes hores de feina o faig una factura per una formació o per una activitat concreta, però quan això és recurrent, quan això és de manera continuada, doncs hi ha aquest risc en el que realment no estem dibuixant correctament la figura del soci col·laborador en tant participa doncs, com un soci comú, en aquest cas com un soci treballador amb una cooperativa de treball associat. En relació al procés d'entrada, creiem també interessant explicar, si més no, perquè hem dit que la llei de cooperatives doncs, fa una regulació en l'article 26, però ja dependrà de cada cooperativa establir quins són els criteris d'admissió. I aquí doncs, és veritat que és bastant més flexible, des d'un punt de vista de la regulació, ens diu doncs, capacitat d'obrar, que contribueixi amb la consecució de l'objecte social, insisteix de nou en no dur a terme l'activitat cooperativitzada principal, però res més, la llei no ens dona més idees o no ens posa exemples de com pot ser aquest criteri d'admissió. Qüestions a tenir en compte, derivat també de la modificació darrere de la llei de l'any 2015, en el que ens permet crear cooperatives de treball amb només dos socis, i aquest element ha provocat a la pràctica, jo us ho explico perquè són coses que ens hi trobem en el dia a dia, en què el tercer soci que hem d'incorporar en el termini legal de 5 anys des de la Constitució, en molts casos, en situacions de cooperatives petites i projectes doncs, que arrenquen, acaba sent aquest tercer soci el soci col·laborador. D'acord? Què passa, doncs? Que el soci col·laborador, que té una participació secundària, però que pot participar tant en els òrgans socials com en la participació assembleària dins de l'assemblea, al final és un soci respecte a dos socis. Per tant, el volum realment és important. O sigui, la capacitat de decisió, inclús en reunions de consell rector, perquè pot formar part de l'òrgan de govern, doncs és força rellevant. Per tant, aquí esmentava una mica les conseqüències també de figures col·laboradores en cooperatives petites, en tant el pes, malgrat totes les ponderacions de vot que hem dit i participacions en l'activitat econòmica, doncs no deixa de ser un número, no?, prou important, un 2-1 en la relació d'aquestes cooperatives. També és veritat que les cooperatives en què al final es queden amb dos socis, doncs aquest nivell de participació, aquest projecte col·lectiu, doncs també queda una mica desvirtuat per la pròpia dimensió. Una cooperativa de dos provoca situacions de bloqueig en la presa de decisions, pot provocar dificultats en la gestió del propi conflicte intern que hi pugui derivar i, per tant, aquest tercer vot, aquesta ponderació del soci col·laborador cap a on va la balança, doncs també és un element a vegades de dificultat en la gestió. Val? Recordar aquesta qüestió de la participació en els òrgans, en tot cas tenir present que el Consell Rector, que estigui integrat també per un soci col·laborador, aquest mai pot ostentar el càrrec de la presidència. D'acord? És una de les limitacions també que ens trobem a la llei de cooperatives. Des del punt de vista de l'admissió, doncs hem fet una mica un repàs de quines serien les qüestions doncs, a tenir en compte en un procés d'incorporació de soci, però aquí també ens podem trobar en supòsits en què la incorporació en termes de soci col·laborador en una cooperativa vingui donat també per persones que ja ho són sòcies, que ja són sòcies comunes, però que pateixen una sèrie de modificacions o pèrdua de requisits de la condició de soci comú i puguin esdevenir, si això ho preveu la llei de cooperatives, així ho preveuen els estatuts,
puguin esdevenir també sòcies col·laboradores. En aquest cas, estem pensant en els supòsits d'una baixa obligatòria per la pèrdua o no compliment de requisits dels estatuts socials o de la llei, d'acord? I que si els estatuts regulen aquest pas de soci comú a soci col·laborador, aquesta persona que ho sol·liciti pugui fer aquest canvi de tipologia de soci dins la mateixa cooperativa. Aquí, en molts casos, sabeu que les persones sòcies aporten un capital social. En moltes ocasions, el canvi de la tipologia de soci no necessàriament donaria lloc o pot donar lloc a una devolució del capital social, sinó que es modifica o s'ajusta a la seva participació en la part econòmica, en la part d'aportació, a aquella aportació que s'hagi determinat que ha de tenir un soci col·laborador dins d'aquesta cooperativa. Sí que hi pot haver-hi una part de retorn, perquè no és l'obligatòria mínima, potser no és la mateixa que per un soci treballador, però no sempre es fa un retorn cooperatiu. I això per què? Doncs perquè també és una manera de continuar vinculat al projecte, també no deixa de ser una manera de donar suport a la cooperativa de la que tu has format part, no? Per exemple, una persona que jubila doncs manté el seu vincle amb la cooperativa de treball associat, i retirar o exigir la devolució íntegra del capital doncs també situa la cooperativa amb potser amb una dificultat de tesoreria. Per tant, aquí també es veure aquestes modificacions en la tipologia de soci, no? Doncs si amb la cooperativa doncs s'arriba a un acord, doncs que aquest capital no s'acabi de retirar del tot o s'ajusti doncs en funció també una mica de les necessitats. Una altra possibilitat d'adquirir aquesta condició de persona sòcia col·laboradora es dona en les situacions d'excedència o en les que una persona que hauria d'estar en situació d'excedència perquè no pot dur a terme l'activitat cooperativitzada de manera temporal no ho hagi demanat l'excedència i, per tant, durant aquesta situació de no dur a terme l'activitat, doncs pugui passar a ostentar la condició de sòcia col·laboradora. Com deien, aquesta opció sempre ha d'estar prevista en els estatuts, d'acord? Perquè, si no, al ser una nova tipologia de soci, hauríem de regular el procés d'admissió, si realment aquesta persona sòcia reuneix amb els requisits o no per incorporar-se com a soci. Una qüestió que m'he oblidat en la diapositiva anterior és que en els processos d'admissió, precisament, no tant en aquest cas de transformació de la tipologia, però sí en una nova incorporació, penseu que les cooperatives poden fins i tot establir l'aval de dues o més persones de la cooperativa, de socis que tinguin interès en que algú s'incorpori com a soci col·laborador i d'alguna manera doncs avalin aquestes figures que poden ser tant sòcies de tipus persones jurídiques o persones físiques, i jo he vist estatuts en què aquest aval doncs és un element més per poder prendre la decisió sobre l'admissió d'una sòcia col·laboradora. Sobretot en aquells casos en què la participació no només ho és de capital, sinó que aquesta col·laboració doncs és més en la part d'impuls del projecte i, per tant, el vincle ho serà molt més fort i d'aquí la necessitat de que hi hagi socis que a nivell intern doncs també avalin aquesta manera de participar o de col·laborar. Què més? Com deia, els supòsits també, des del punt de vista de transformar aquesta condició d'un soci comú a un soci col·laborador, doncs la llei també ens fa esment en l'apartat del 134 de la Llei de Cooperatives en supòsits de suspensió o baixa obligatòria per les causes econòmiques, tècniques, productives o derivades de força major. Doncs aquí també és una de les, diguéssim, possibilitats, no?, que ens permet la llei de que davant d'aquests supòsits també la persona sòcia que es veu suspesa o amb una baixa obligatòria en l'activitat pugui passar a ostentar aquesta condició de soci col·laborador. Respecte a les aportacions que fan les sòcies, que ho hem esmentat una mica, és a dir, en la seva participació en l'apartat econòmic, i hem dit que és una obligació, igual que qualsevol altra figura de soci dintre una cooperativa, dintre els drets i obligacions hi ha la participació en el capital social. És la contribució al sosteniment del projecte. Aquesta aportació obligatòria mínima estarà fixada en els estatuts socials, en perjudici que, com hem dit, no, via un acord de l'Assemblea o bé el conveni de col·laboració, es pactin altres aportacions a l'activitat, altres aportacions al capital social, que no siguin aquest requisit per adquirir la condició
de soci col·laborador, que és l'aportació obligatòria mínima que estarà establerta en els estatuts socials. En tot cas, la competència de l'admissió de noves aportacions de socis és competència de l'Assemblea General, però aquí sempre hem de tenir en compte que en el soci tampoc, un cop l'hem admès, el soci col·laborador és una figura precisament que està blindada en relació a l'exigència de noves aportacions. Per tant, allò que s'hagi fixat des del punt de vista de l'acord d'admissió serà l'aportació obligatòria mínima que estarem demanant perquè formi part del projecte. No podem demanar l'increment de l'aportació o noves aportacions com si ho podem fer en el cas d'un soci comú, doncs, derivat de les necessitats que pugui tenir la cooperativa i de l'acord que prengui l'Assemblea General. Aquí hem d'esmentar també que com a vincle de col·laboració ho és aquesta aportació a capital i pel cas també no només de les socis que ho seran, ja ho veurem més endavant, del soci capitalista, del soci que només aporta capital, es pot establir un interès remuneratori. És a dir, que aquestes aportacions de les persones sòcies col·laboradores, també així ho preveu l'article 74 per la tipologia del soci comú, però aquí parlem del col·laborador, preveu la possibilitat de fer pactar un interès remuneratori per les aportacions obligatòries i per les voluntàries. Aquí recordar, en tot cas, les limitacions que ens marca la llei des del punt de vista de la remuneració de les aportacions. En el cas general ens parla de l'interès legal més 6 punts, és a dir, és el topall remuneratori que podria establir per acord de l'Assemblea General, excepcionant, en tot cas, pel cas de les cooperatives sense afany de lucre, que aquestes tenen una limitació en la remuneració, doncs limitar l'interès legal més 3 punts. Doncs aquí trobaríem també aquesta referència en l'article 143 de la llei que fa menció precisament a aquest element. Aquí volem explicar-vos també en relació a aquesta remuneració de les aportacions al capital social. Recordareu, pels que vau poder assistir a l'anterior cafè cooperatiu, vam tractar una mica també la part fiscal. Aquí, senzillament, ens interessava posar de relleu aquest concepte de la despesa deduïble. És a dir, les despeses deduïbles que les cooperatives poden esmentar des del punt de vista de la deducció en les seves liquidacions, aquí ens trobem que la normativa fiscal, la llei 20/90, de règim fiscal especial de les cooperatives, ens restringeix bastant més del que ens estem possibilitant a remunerar. És a dir, les despeses deduïbles en relació als interessos que s'hagin pogut aplicar a les aportacions, perquè al final és una despesa per la cooperativa aquesta remuneració, la llei fiscal expressament ens diu que no es podrà contemplar com a despesa deduïble tot allò que excedeixi de l'interès legal del diner més 3 punts. Per tant, aquí la llei fiscal ens està rebaixant aquest topall que nosaltres, per llei catalana, doncs podem remunerar, però a efectes de la fiscalitat, a efectes de la despesa deduïble, només podrem contemplar aquest topall fins a l'interès legal de 3 punts. Crec que és interessant tenir-ho present, no perquè limiti la decisió de l'Assemblea en quant a la remuneració de les aportacions, però sí des del punt de vista d'anàlisi econòmic o d'estratègia, diguéssim, d'estalvi per la cooperativa en relació a les seves conseqüències de caràcter fiscal, de la tributació. Aquí també fèiem especial menció al supòsit que preveu aquesta mateixa normativa especial per al règim fiscal de cooperatives, a la pèrdua de la condició de cooperativa especialment protegida. A l'anterior cafè vam estar parlant també de que l'existència de socis col·laboradors, concretament en cooperatives de treball associat, feia que aquesta mera existència d'un soci col·laborador, doncs la pèrdua de la condició de cooperativa especialment fiscalment protegida, però en relació a les retribucions de les sòcies que estàvem comentant, també ens diu aquest article 13 en el seu apartat 5è que la retribució amb interessos superiors als que acabem d'esmentar, l'interès legal més 3 punts, també fa que sigui una de les causes de la pèrdua de la condició de cooperativa fiscalment protegida. Creiem interessant tornar-hi a fer referència precisament perquè l'anterior cafè vam estar tractant tot aquest tema més específic de la fiscalitat i avui recordar una mica què passava també des del punt de vista de la remuneració de les aportacions de les col·laboradores en aquest sentit. Per últim, volíem esmentar-vos la figura aquesta de l'aportació
de capital per part de les sòcies col·laboradores, perquè, com hem dit, la definició de l'article 26 de la llei ens obria aquesta possibilitat. Això és una possibilitat que s'obre a partir de la modificació de l'any 2015. Anteriorment, la figura del soci col·laborador, jo m'he trobat amb casos en què la gent et preguntava, no, però això no ho teníem abans. Sempre hem tingut soci col·laborador. El que passa és que potser no hem visibilitzat les possibilitats d'aquesta figura, no? I no visibilitzant les possibilitats d'aquesta figura, amb el canvi normatiu, el que es va produir també és l'obertura a una altra forma de participar en l'activitat de la cooperativa, i aquesta nova forma de participar ens diu la llei que parla només de que aquest soci col·laborador ho sigui només de capital. Aquest és un element força diferenciat en relació al que hem dit ara, no? De la participació o contribució en el projecte, perquè un soci de capital al final és com un col·laborador financer. Si, a més, estableixes de manera expressa en els estatuts socials, i això ho diu la llei així, ho has de dir de manera expressa, que no tenen dret de vot, per tant, és una persona o una entitat que l'únic que fa és participar en la part de l'activitat econòmica assumint un risc, no?, d'una possible pèrdua d'aquesta inversió que està fent. No deixa de ser un soci que aporta un capital perquè considera que la seva forma de participar és en aquesta contribució més de caràcter econòmic. Això ens dona musculatura, això ens dona, doncs, una altra via o una altra possibilitat de finançament a les cooperatives, això és cert. Però aquí hem de valorar també, doncs, les necessitats de que aquestes figures, que només ho són en termes de participació econòmica, com establirem també les regles del joc, d'acord? És a dir, en quins termes, amb quins riscos, quin és el seu percentatge de risc en l'assumpció de pèrdues, quina és la seva participació en la distribució de resultats, si és el cas, perquè és aquesta figura, com dèiem, no?, assimilable a un soci més de caràcter capitalista o inversor, i per tant, doncs, voldrà tenir molt més clar i definit quins són el seu paper, el seu rol, des del punt de vista d'aquesta participació en el capital. Jo he anat força ràpida, pel que estic veient amb el temps. Deixo de compartir i això us veig, els que us heu anat incorporant durant la sessió. Aquesta primera part pretenia una mica, no?, el que havíem comentat amb les companyes que estem a la secció, de fer-vos una exposició més de caràcter general dels trets essencials, no? Esperem haver-ho aconseguit mínimament. Tenim temps, o sigui, crec que hem fet una sessió ràpida i això ens permetrà també potser després, companyes, que esteu també aquí amb la càmera oberta, a fer-nos preguntes i debatre, que crec que és el que pot ser interessant, i si després hi ha dubtes i creieu que pot ser convenient tornar a compartir la ponència, no?, la presentació per anar mirant coses, doncs també crec que pot ser una bona manera de continuar amb el debat. I sense més, no sé, Lorena, donem pas a la Mar Garriga. Exactament. Mar, quan vulguis, endavant. Gràcies. Hola. Vale. Hola, bon dia a tots. Val? Bon cafè, que això és important, a aquesta hora del matí i a més a ser divendres. Val? I com a cinquè cafè cooperatiu, bueno, més que res agrair al Col·legi d'Advocats, a la comissió del Col·legi i a COPCAT, doncs, que comptessin amb la meva expertesa. Realment, la meva expertesa en si és en un sector cooperatiu bastant diferent al que realment, doncs, la majoria dels que esteu aquí presents assessoreu, que és les cooperatives agràries, val? Però crec que pot anar bé perquè podem entrar en debat del que tenim una classe de cooperativa i el que pot tenir una altra classe de cooperativa, no? També disculpa perquè avui m'he aixecat amb una al·lèrgia que intento anar respirant, però és que no m'ho arregla ni l'antihistamínic. Vull dir que demano disculpes si en algun moment, doncs, tinc a veure o no tinc veus. Val? Pues, si voleu, jo, seguint el que ha anat explicant la Marina, vale? Jo no em voldré repetir. Vale? Jo, si et sembla bé, Marina, sí que en algun punt reforçaré el que tu has comentat, però m'aniré molt a l'especificitat de les cooperatives agràries perquè crec que la figura del soci col·laborador per nosaltres pot ajudar també que altres classes pugueu pensar, ostres, pues mira, les agràries fan això, doncs, potser les d'habitatge o les de consum podem entendre, pues, utilitzar el soci col·laborador, aquesta figura, per
altres activitats. No ho veig tant, per exemple, amb cooperatives de treball associat, que ja hi ha entrat molt la Marina, vale? Però sí que potser per altres classes de cooperatives. Vale, doncs, si us sembla bé, vale? Comparteixo pantalla. Vale, ho veieu tots? Sí? Lorena, sí? Vale, que estava mirant a veure. Vale, jo, per això us deia, la meva especificitat està en cooperatives agràries. Vale? Per nosaltres, empreses, i per posar-vos en situació, empreses que nosaltres són indústries agroalimentàries, amb la que hi formen part els nostres socis, que són titulars d'explotació agrícola i aportadors de producte. Vale? Ho dic per classificar-ho. Ui, espera, que el que deia la Marina, això del directo, ara no passa. Un moment, Ai, ara, perdoneu. Realment el que m'interessaria molt introduir, val? Ja sabeu que el soci col·laborador es regeix amb una normativa específica que tenim aquí a Catalunya, que és la llei 12/2015, de 9 de juliol. En primer lloc, vull fer pinzellades sobre l'anàlisi comparat de tres normatives autonòmiques, vale? La del País Basc, la de València i la nostra, perquè veiem la figura del soci col·laborador. Podríem haver fet molt, haver fet l'estudi també en relació també a la normativa de Castella-La Manxa, no? Però he pensat que amb la basca i la valenciana ja ens dona peu a veure que aquesta figura amb determinades comunitats autònomes és diferent a la que nosaltres interpretem. Vale? En segon lloc, anem a identificar el soci col·laborador. Aquí no m'extendré, perquè ja ho ha fet la Marina. Disculpeu, Ja ho ha fet la Marina. Però sí que faré alguna pinzellada. I l'adquisició de condició de soci col·laborador a les cooperatives agràries, vale? Per l'especificitat que ara us diré, a diferència del que es fa, per exemple, en cooperatives de treball associat. Vale? I llavors els drets i obligacions dels socis. Dit això, anem a l'anàlisi. I em sap greu, però aquí he corregit la falta d'ortografia que hi havia aquí i veig que no m'ha quedat. Val? Disculpes, però el que fa el directe. La llei catalana. La llei catalana es distingueix dos tipus, el que és el soci comú i el soci col·laborador. Vale? També tenim el soci temporal, el soci de treball, però jo em centro a la diferència i el debat d'avui del cafè, que és la figura del soci col·laborador. Què és per nosaltres a Catalunya el soci comú i el soci col·laborador? El soci comú, com ha dit molt bé la Marina, activitat cooperativitzada principal. I el soci col·laborador, activitat accessòria i o, pot ser perfectament, un soci col·laborador de capital, que és el que li anomenen, en molts casos, el soci inversor. Vale? A les cooperatives agràries, la figura del soci inversor, que més endavant ho direm, però aquí m'agradaria fer la pinzellada, jo crec que potser amb un 1 o 2% de les cooperatives agràries tenen aquesta figura. Vale? I no vull que en cap manera comparem aquest soci col·laborador de capital amb el soci col·laborador que tenim les agràries en la nostra secció de crèdit. Vale? I després farem referència en aquest sentit. La llei del País Basc. Vale? La llei del País Basc defineix quines són les persones sòcies de les cooperatives. Vale? El soci comú per la llei del País Basc són les sòcies cooperadores, vale? Persones sòcies inactives o no usuàries i persones sòcies en excedència i persones sòcies col·laboradores. Per tant, aquí ens centraríem en aquesta diferència entre persona sòcia cooperadora i la persona sòcia col·laboradora. I és un punt important perquè veiem que pel País Basc la persona sòcia col·laboradora és aquella persona que no pot realitzar plenament l'objecte social cooperatiu. Això és molt important. Aquí la diferència per mi és clau. Diu plenament. No diu que pot fer una activitat accessòria, diu que no la pot fer al 100% el que té l'activitat principal. Ja diríeu, doncs, si més o menys és el mateix. Doncs, en el cas de les agràries no seria així, perquè ens interessa molt distingir molt bé quina és l'activitat accessòria i quina és l'activitat principal. Si jo dic que no pot realitzar plenament l'objecte social, no me pot aportar plenament el producte. Llavors la pregunta és, i on va la resta de producte?
¿vale? Moltes cooperatives agràries obliguem a portar la totalitat del producte a la cooperativa. ¿Vale? Per tant, aquesta definició del País Basc no em deixaria desenvolupar el que m'interessa com a cooperativa agrària per distingir aquests dos tipus de socis. ¿Vale? I la llei valenciana, el tipus de socis, soci vinculat amb la cooperativa mitjançant un vincle social de durada indeterminada, el mateix que nosaltres, ¿vale? El soci comú, de durada determinada, també, perquè nosaltres també tenim el soci temporal, sòcies, la sòcia de treball i les persones associades. És a dir, el nom no és soci col·laborador, sinó que són persones associades. I aquesta persona associada, i així ho diu exclusivament, són aportadors de capital social de caràcter voluntari. Per tant, són persones que creuen en el projecte i inverteixen en aquest projecte. ¿Vale? Seria com el soci inversor, exclusivament de capital. I és, com diu, de caràcter voluntari. Fet aquest anàlisi, si ens anem a repassar els conceptes que ens ha comentat la Marina, i a més fent referència el que nosaltres fem com a les agràries, primer de tot vull reforçar aquesta idea, llibertat estatutària. Què vull dir amb això? És a dir, el plantejament de la llei de cooperatives, quan va néixer el 2015, era que cada cooperativa pogués fer el seu, i la paraula vull subratllar seu, els seus estatuts. Com vull treballar jo en aquesta cooperativa? Si realment jo tinc els meus estatuts i tinc aquesta llibertat i vull fer-li entrar la figura del soci col·laborador, aquí distingiria, per un cantó, un límit general, ¿vale?, i uns límits específics que hem de desenvolupar en els estatuts. En general, quin seria? El que us comentava la Marina. ¿Vale? Anem a distribuir drets i obligacions. Per on? A través dels estatuts. És a dir, els estatuts ens han de regular tant socialment com econòmicament, la forma ponderada i equitativa, ¿vale?, de forma ponderada i equitativa, quina serà aquesta distribució de drets entre el soci col·laborador i el soci comú. ¿Vale? I faig així amb les mans perquè crec que és importantíssim que distingim i que utilitzem els estatuts perquè ens ajudi a cada una de les cooperatives a saber on volem anar, no?, i el que necessitem, no? Com a específiques, no cal que em repeteixi, no estan obligats els socis col·laboradors a realitzar noves aportacions i tampoc incrementar les que tenen. Si hi ha dret de vot, aquí ho poso una negreta, si hi ha dret de vot, doncs no podran ser titulars de presidència del Consell Rector, però sí que poden formar part del Consell Rector, però no ser president. I els drets de vots limitats, ¿vale?, que la suma de tots, tant dels socis temporals com dels socis col·laboradors, no puguin superar aquest 20% de la totalitat dels vots socials. ¿Vale? No em vull extendre amb aquestes tres especificitats perquè ja ho ha fet en si la Marina. ¿Vale? El soci col·laborador que només és de capital i potser la cooperativa amb aquesta llibertat estatutària que diem ens interessa, perfecte, anem a reforçar les vies de finançament intern. Una manera, doncs, a través del soci col·laborador de capital. Amb les agràries, el que us deia en un principi, jo calculo que entre un o un 2% de les cooperatives agràries tenen aquesta figura. Nosaltres no la utilitzem per poder finançar la cooperativa, perquè són els nostres socis a través del seu producte, ¿vale?, a través del seu producte, que ens financia aquestes grans inversions que fem. ¿Vale? Per tant, no necessitem tant aquest soci col·laborador inversor. ¿Vale? També és veritat que moltes cooperatives agràries tenen, i se'ns permet a través de la llei que regula, que és la llei 7/2017, que regula el règim de les seccions de crèdit, les cooperatives de classe agrària, igual que les cooperatives rurals, però que tinguin activitat agrària, sempre lligat amb l'activitat agrària, podem desenvolupar una secció específica, que és la secció de crèdit. ¿Vale? Però aquesta secció de crèdit, torno a repetir-me, el soci col·laborador, li diem soci col·laborador de capital. És a dir, les seccions de crèdit tenen dos tipus de soci, el soci comú i el soci col·laborador. I ara veurem els límits. ¿Vale?
Potser les agràries són les que realment, com a cooperatives, tenim un major número de socis col·laboradors. Què vull dir amb això? Penseu que tenim cooperatives agràries amb les que hi ha 100 socis comuns. Val? I llavors ens trobem 200 socis col·laboradors. Val? Després tenim uns límits, eh? Però una cooperativa que no tingui secció de crèdit, val? Sense secció de crèdit, amb un poble de Tarragona, amb la que són zones rurals bastant apartades, doncs es podem trobar perfectament 100 socis comuns que ens aportaran producte i podrem transformar i comercialitzar aquest producte d'aquests socis, i 200 socis col·laboradors. I et direu, i què fan aquests socis col·laboradors? Doncs aquests socis col·laboradors, perquè no vull, ara no vull fer l'espoiler, no? Però aquests socis col·laboradors participaran en aquelles activitats accessòries que realment és que si no ho fa la cooperativa és que no ho fa ningú en aquest poble. Com pot ser els subministres de gasoil, com pot ser l'agrobotiga, ¿vale? Perquè no n'hi ha cap altra més botiga en el poble, doncs fa un servei a la comunitat. Ja sabeu vosaltres que les cooperatives, el setè principi cooperatiu és l'interès a la societat. Doncs més interès a la societat del que està fent la cooperativa agrària en determinats pobles, sense tenir en compte que aquestes activitats siguin amb resultats positius o no, però realment és un servei que està fent la cooperativa i, a més, seguint directrius propis de l'Assemblea General. ¿Vale? Per tant, no vull extendre amb la figura de soci col·laborador, perquè això ja entenc que ho ha fet la Marina, però sí que hi ha un punt molt important que ha resaltat la Marina i que no fem les agràries. I més, la possibilitat que ens dona la llei a que per estatut la possibilitat de poder passar a ostentar la condició de soci col·laborador a aquells socis comuns que per una causa justificada no poden dur a terme definitivament l'activitat cooperativitzada, ¿vale? I no sol·licitin la baixa, ¿vale? Ni la situació d'excedència. I subratllo la paraula no sol·licitin la baixa ni la situació d'excedència. Aquest apartat, els estatuts de les agràries, no ho regulem. Per què? Les agràries, tal com dèiem en un principi, no necessitem aquesta figura d'aquest soci inversor de capital, perquè som nosaltres mateixos els que a través del nostre producte i a través de moltes cooperatives amb secció de crèdit que podem finançar els projectes i les inversions que fem. Hi ha un article a la mateixa llei de cooperatives, és l'article 41, jo diria 41.3, espereu, bueno, jo, si m'equivoco el número, jo crec que els números no són importants en els articles, sinó el que realment diu l'article. L'article 41.3, sí, correcte. L'article 41.3, que crec que és un apartat que utilitzem molt les agràries, i en canvi la resta de cooperatives no l'utilitzeu tant, és l'obligació, i així és important, eh? És l'obligació que té el soci que es dona de baixa per fer front a les inversions realitzades i no amortitzades. Disculpeu, eh? Ja us disculpeu pel tema aquest de l'al·lèrgia. Per tant, per aquestes inversions fetes i no amortitzades. Si jo, regulo per estatuts que els socis comuns que no ens poden aportar activitat cooperativitzada principal poden passar i ens poden sol·licitar a ser socis col·laboradors, val? Com no sol·liciten la baixa, val? El que pot passar és que no podré aplicar aquest article. Perquè aquest article, entre cometes, ho posa molt clar, val? En els casos de baixa. Per tant, si no hi ha cas de baixa, jo no puc traspassar la figura de soci col·laborador de soci comú a soci col·laborador. Per tant, nosaltres, si realment el soci comú finalitza la seva activitat cooperativitzada per una causa justificada o no justificada, sempre ens ha de demanar la baixa de la cooperativa. Perquè així, d'aquesta manera, podem aplicar aquest càlcul d'aquestes amortitzacions pendents d'aquelles inversions realitzades. ¿Vale? Dit això, no tenim el problema que comentava la Marina amb el tema del capital social, perquè com ha de demanar la baixa,
doncs s'hauria de retornar el capital social. I d'aquest capital social li deduïm, d'acord amb la llei de cooperatives, l'article 35, li deduïm aquestes amortitzacions pendents de les inversions realitzades. I si després vol entrar com a soci col·laborador, ens ha de sol·licitar l'entrada com a soci col·laborador. ¿Vale? Què més? Les herències jacents i les comunitats de béns també poden ser socis col·laboradors. ¿Vale? Les condicions de les aportacions, el que ha comentat en el seu moment la Marina. Els socis col·laboradors, la importància que té de saber separar molt bé qui és un soci col·laborador i qui és un soci comú. Per què? Perquè també el capital social es comptabilitza separadament a la resta de socis. ¿Vale? Igual que els drets de vot i els drets polítics. ¿Vale? Això ho passo una mica ràpid perquè això no cal repetir-se. Com us deia, aquestes socis col·laboradors de capital, que ja us dic que les cooperatives agràries potser això, un 1 o un 2%, bueno, si dic 3 ja és molt. Però si realment ens sol·liciten els estatuts a reguli aquesta figura de soci col·laborador de capital, en tots aquests casos sí que hi hem regulat la possibilitat de participar en la distribució d'excedents, importantíssim, i ja que participes en la distribució d'excedents, també assumiràs les pèrdues. Però, a més, fem un apunt. Nosaltres entenem que aquest soci col·laborador de capital sí que ha de tenir dret de vot. Per tant, en aquestes cooperatives, donat que la llei ens permet aquesta llibertat en els estatuts, regulem aquesta possibilitat de que sí, que tingui dret de vot. I si és un soci col·laborador de capital, un soci que per nosaltres és un soci inversor i, com us puc posar, per exemple, un ajuntament, sí que si realment l'elegeix, vale? Entenem que pot formar part del soci del Consell d'Administració, del Consell Rector. Per les cooperatives agràries, vale? Perquè m'interessa més entrar en la nostra especificitat. Vale? Què fem en els estatuts? No? I anem a un cas pràctic. No? Agafem els estatuts, com tenim aquesta llibertat estatutària, anem a definir en primer lloc quina és l'activitat principal. Vale? D'acord amb l'article 110. Vale. L'article, el típic de tots els estatuts, que l'article 2 definim l'objecte social, nosaltres el que fem és distingir dos tipus d'objecte social. I a més, ho posem ben clar. D'acord amb l'article 110.1 i d'acord amb l'article 110.2. Vale? Quina és l'activitat principal i quina és l'activitat accessòria? I fixeu-vos com anem separant, perquè no es pugui confondre en cap moment la figura del soci col·laborador. ¿Vale? El soci comú serà aquell que m'aporti producte, o bé sigui titular d'explotació agrícola, però que sigui titular, si no m'aporta producte, ja no fa activitat cooperativitzada. Per tant, la importància que té la relació amb l'article 2, que serien uns estatuts, amb l'objecte social i les obligacions dels socis. Vale? És a dir, en els estatuts socials, fixar molt bé quines són les obligacions dels socis. I per això, també en aquest article, distingir molt bé les obligacions que tenen els socis comuns i les obligacions que tenen els socis col·laboradors. Perquè potser el soci comú m'interessa que estigui obligat a portar la totalitat del producte. Perquè ja us dic que nosaltres financiem a través del producte. Per tant, si estàs amb nosaltres, estàs al 100%. Per tant, aporta la totalitat del teu producte. I si no, pots entrar com a soci col·laborador. Per què? Per utilitzar-ho, com us deia, activitats accessòries pròpies de poblacions rurals, com són prestar serveis. Per exemple, serveis inclús, hi ha moltes cooperatives agràries que tramiten les ajudes d'aquests socis comuns, que li diem nosaltres l'ADUR, o que els hi fan la renta, també, però és que no hi ha una altra oficina que pugui donar aquest servei en el poble. ¿Vale? I ja anem a sumar-li que ens podem trobar que hi ha molts pobles, i així es passa a Tarragona, que no hi ha cap entitat bancària. Per tant, els jubilats no tenen per on anar a buscar la seva pensió. Llavors, és la secció de crèdit, en aquelles cooperatives que tinguin secció de crèdit, que donen aquest servei. Vale? Per tant, fixeu-vos que anem a l'objectiu d'aquesta activitat accessòria és assolir la millora econòmica, social o tècnica o de la mateixa cooperativa. Vale? El següent punt que posem en els estatuts, vale? Definir molt bé quins són els tipus de socis, el que us deia.
objecte social, tipus de socis i obligacions dels socis. I amb això hem distingit molt clar en els estatuts l'activitat principal i l'accessòria, per no barrejar-se les activitats. ¿Vale? I fixeu-vos a l'article 110.2 de la Llei de Cooperatives, permet entenguem que aquestes activitats accessòries per les cooperatives agràries siguin, entre altres, qualsevol servei o activitat empresarial exercida en comú, d'interès dels socis, vale? I de la població agrària, importantíssim per lo que ara després explicaré a les comunitats energètiques, molt especialment les activitats de consum i els serveis per als socis, però no només per als socis, sinó per I. Fixeu-vos que aquí hi ha una I, per als membres de llur entorn social i del foment d'aquestes activitats encaminades a què? A promocionar i a millorar la població agrària i el medi rural. Val? Per tant, les cooperatives agràries, sí, el soci col·laborador, vale? De capital, ai, el qui posa soci col·laborador de capital, però vull dir que sí, el soci col·laborador, però no barregem el que és el soci col·laborador de capital amb el que és el soci col·laborador de la secció de crèdit. Per què? Perquè la pròpia llei que regula les seccions de crèdit, vale? Ho dic així com incís, gestiona el que ens diu que és una secció de crèdit i només pot tenir secció de crèdit les agràries o les cooperatives rurals en activitat agrària, aquelles que gestionen la tresoreria dels socis comuns i els socis col·laboradors de la cooperativa. Aquesta tresoreria, vale? Prové dels estalvis d'aquestes unitats familiars de les zones rurals on estan arrelades, conjuntament amb la tresoreria de la mateixa cooperativa i també efectuen pagaments i cobraments recurrents, és a dir, que fan com una entitat bancària, però no és una entitat bancària. ¿Vale? El que sí que és un punt important és que tenim una limitació. ¿Vale? Tenim una limitació. Aquelles cooperatives amb secció de crèdit, el decret 49/2014 de 8 d'abril, el seu article 5, el que ens diu és que el percentatge de saldos creditors en les seccions de crèdit de socis col·laboradors no pot superar el 30% del total de saldos creditors de socis comuns. Per tant, aquí ens trobem un límit amb el número de socis col·laboradors. ¿Vale? Fixeu-vos que no és un límit de número. No és un número, no és que diguis no, és que el límit són 7 socis col·laboradors. No, hem de fer un càlcul, ¿vale? Però el límit està en relació a aquests saldos creditors, ¿vale? I és aquest 30%. Per tant, un dels controls que ens porta a les cooperatives agràries, Economia i Finances, que és qui té la competència per inspeccionar que complim la normativa, doncs agafen el llibre de socis. I els llibres de socis de les cooperatives agràries han d'estar molt ben fets i hem de distingir molt bé quins són socis col·laboradors i quins són socis comuns. ¿Vale? Per què? Perquè es farà el càlcul d'aquest 30% i no podem superar aquest 30% del salt. Vull dir que aquí ja tenim un límit amb el soci col·laborador. El que us deia, generalment no tenim socis col·laboradors de capital, però si els tenim, ¿vale? Els estatuts socials que regulem des de la Federació de Cooperatives que se'ns ha sol·licitat via aquestes cooperatives agràries, ¿vale? Sí, el dret de vot, sí, els excedents anuals, ¿vale? I per tant, també es faria front a les pèrdues de l'exercici. ¿Vale? Hi ha un punt molt important que potser no he dit abans amb el tema del dret de vot, que és que les agràries, el dret de vot, ja sabem que hi ha aquest límit màxim d'aquest 40% amb la suma dels socis temporals, nosaltres estem regulant que la possibilitat d'aquest dret de vot que està parlant comptarat, com ja us dic que hi ha molt número de socis col·laboradors, ¿vale? Ens anem amb un 5 o 10% en relació als vots socials, a la totalitat dels vots socials. Com a exemple. M'interessaria també, i més perquè bueno, penso que és important conèixer les agràries del per què crec que és important vincular-les amb el que són les comunitats energètiques renovables. ¿Vale? Potser molts de vosaltres no teniu coneixement de la possibilitat o es va fer. Jo crec que a mi em va encantar aquest cafè cooperatiu que vam estar parlant de les comunitats energètiques locals. ¿Vale? Però
les comunitats energètiques locals que podríem estar pensant en que haurien d'estar liderades, i crec que és així, però que deixem a fer l'incís per les agràries, per les cooperatives de consumidors i usuaris, quan estudies les directives europees, entres i dius, ostres, és que les comunitats energètiques locals, que tant poden ser les comunitats energètiques renovables com les comunitats ciutadanes d'energia, vale? No em vull extendre perquè això ja ho vam parlar en un cafè cooperatiu, les directives europees, jo, quan em llegeixo aquestes directives, dic, ostres, doncs que les cooperatives agràries poden liderar aquests projectes en el món rural. I per què? Doncs, hòstia, si anem a les identitats de finalitats, a la perspectiva econòmica i a la perspectiva social, ja estan creades les cooperatives agràries, per tant, implicaria una reducció de costos perquè no hem de crear noves entitats, nosaltres ja hi som en el territori. El legislador comunitari no limita. No, el que diu el legislador comunitari és que pot ser qualsevol entitat. No m'està dient que ha de ser exclusivament cooperatives de consumidors i usuaris. El que m'està dient és qualsevol entitat que compleixi una sèrie de principis i requisits. Les cooperatives de per si, ja complim els requisits que em demanen les directives. Com a perspectiva social, vale? Nosaltres tenim un paper molt important com a cooperativa agrària en agrupacions dins de la població rural i territori. Per tant, ja donem aquestes especificitats que m'està demanant les directives europees. Vale? Fixeu-vos que el que em diuen les directives europees és la major utilització d'energia procedent de fuentes renovables. ¿Vale? Per tant, les agràries, entre les dejeccions ramaderes, ¿vale? Entre els molins de vent i entre les plaques fotovoltaiques liderades des de les agràries. Una altra cosa és la comercialització. Jo no entenc que les cooperatives agràries puguem fer-ho. ¿Vale? I, a més, no és la nostra activitat principal. Vale? Llavors, aquí hauríem de fer convenis intercooperatius amb altres cooperatives o convenis de col·laboració amb altres empreses. Jo soc més pro conveni intercooperatiu amb altres cooperatives comercialitzadores. Però sí que és veritat que podem liderar i podem, com ja treballem en zones rurals, perfectament ja tenim aquesta confiança. Penseu que les cooperatives ens han constituït moltes d'elles ja fa 100 anys. Imagineu-vos la credibilitat o que tenen aquestes entitats en aquestes zones rurals. Perdó. Podem generar aquest valor añadit que ens està demanant des d'Europa, no? En el desenvolupament de l'energia, no? Aquesta transició energètica, no? Que crec que estem obligats tots a fer aquesta transició energètica. I ja per acabar, només perquè d'acord amb les comunitats energètiques renovables, perquè no vull entrar en altres comunitats, que també podríem, però jo crec que hem de respectar que les agràries ens interessa continuar com estem, és a dir, la nostra activitat principal, vale? I aquí ho recordo, la nostra activitat principal és la producció, la transformació i la comercialització de què? Dels productes obtinguts a les explotacions o a les terres dels socis. I accessòriament, com hem dit, podem prestar serveis. Vale? Prestar serveis i sempre amb un objectiu. Quin és aquest objectiu? Assolir la millora econòmica, social o tècnica dels socis o de la mateixa cooperativa. Els socis col·laboradors hi entrarien dintre la definició d'activitat accessòria que regula l'article 110.3. Per què? Perquè aquest soci col·laborador perfectament pot fer aquesta activitat accessòria, vale? I per què es fa? Perquè s'exerceix, és el que dèiem, no? És una activitat empresarial exercida en comú i interès dels socis, i fixeu-vos, i de la població agrària, i molt especialment les activitats de consum i de serveis. I sempre per millorar aquest entorn social i la millora de la població agrària i el medi rural. Vull dir que aquí acabaria la meva exposició. Sí que és veritat que he sigut molt... Crec que ho he fet molt com a exemple les agràries, potser no he tocat altres classes de cooperatives, però així és com ens ho havíem repartit amb la Marina, doncs, a bé, i que poguéssim entrar en un debat.
vale? Que és l'objecte d'aquests cafès. Vull dir que passo la paraula a la Lorena, val? I tu mateixa, Lorena, aquí tens la paraula. Moltes gràcies, Mar, i moltes gràcies, Marina, per les vostres exposicions molt aclaridores i visualitzadores de les diferents funcions que pot tenir la figura del soci col·laborador. Aleshores, pel xat, de moment, ningú ens està fent cap pregunta. No sé si algú... No. Ah, mira, Salomé, endavant. Perfecte. Hola, gràcies, Lorena, i gràcies, Marina i Mar, per les vostres explicacions molt, molt interessants i molt aclaridores. A mi el dubte que m'ha quedat és, no he acabat d'entendre bé el tema de... Bueno, dos temes. El primer és, nosaltres som una cooperativa de consum. Què passa si el soci... I és obligació de les persones socials de consum exercir l'activitat cooperativitzada, és a dir, tenir un contracte de subministrament elèctric. Què passa si les persones temporalment perquè canvien de domicili o estaven de lloguer i el nou propietari no els deixa contractar el consum, no poden tenir aquest contracte. Em va semblar entendre l'exposició de la Marina que podríem, si així ho preveiem als estatuts, passar-los als socis col·laboradors. Però, en canvi, de la teva exposició, Marc, que no sé si és que és una especificitat d'agràries, no era suficient aquest deixar de tenir temporalment contracte de consum. No sé si m'ho podíeu aclarar. I la segona pregunta era el tema de la participació en els excedents i en les pèrdues. Clar, què passa amb les cooperatives que són de l'article 144? Vale, les sin ànim de lucre, vale, que no repartim excedents i per tant entenc que la ponderació, tenir aquesta ponderació als estatuts potser no és necessària. Moltes gràcies. Gràcies, Salomé. Bueno, jo contesto la primera part, és a dir, la regulació general, com dèiem, no, en la part de l'exposició primera, clar, et parla d'aquest supòsit de la pèrdua de requisits previstos a la llei o als estatuts per mantenir el que seria la figura del soci comú. No? Clar, en el soci de consum, el cas concret que tu comentes, estaríem parlant, clar, hi ha una suspensió temporal, no? És a dir, i el que regula la llei en aquest supòsit és que, com que temporalment no pots dotar-me l'activitat cooperativitzada, però no et situes en situació de soci, en situació d'excedència, que com ja sabeu, a l'anterior normativa era una figura, era una tipologia de soci, i això va de desaparèixer. És un soci en situació de, no és un soci excedent, vale? Que és la modificació de la llei, això ho va suprimir, però clar, és on tens aquesta possibilitat, és a dir, un supòsit en el que et possibilitaria situar-te en soci col·laborador. Clar, això a efectes pràctics, el que tu comentes, és a dir, temporalment què vol dir? En canvi de domicili deixo, tallo el subministrament, no? Deixo de consumir i deixo de formar part de la cooperativa de manera activa en el que és l'objecte principal, que és el consum elèctric, i mentrestant què faig? Em desvinculo totalment o em mantinc com a col·laborador? Clar, això és veritat que la norma, no? Refà una regulació generalista i a la casuística ens poden donar aquests supòsits d'altes i baixes constants per modificacions, en el cas concret de la vostra cooperativa, no? Per un tema del propi domicili, no? És un tema molt, molt, molt específic. Clar, crec que la Mar, el que explicava ja, anava vinculat precisament amb el tema de les inversions realitzades en relació al règim de responsabilitat, que ja sabeu que quan tu causes baixa com a soci d'una cooperativa tens responsabilitat en els deutes 5 anys posteriors a la baixa, no? Però, per tant, també hi ha aquesta especificitat que a vegades no s'esmenta de manera concreta, que és, i en aquelles inversions realitzades també hi ha un topall en la responsabilitat des del punt de vista temporal, a data d'efectes de la baixa, no? I aquí la Mar feia una concreció molt específica amb les agràries, que ella, doncs, ja ho contestes tu, que és molt més específic. Pues sí, saps què passa, Salomé? Bueno, i jo, bueno, em va encantar, ara aquí potser... Vaig aprendre moltíssim el dia del cafè cooperatiu amb el tema de les comunitats energètiques, que ho vas exposar superbé i em va fer a mi fer... Saps? I em va ajudar a fer el kit per veure que les agràries podien entrar aquí, eh? El tema que comentes, vale? És una cosa que crec que és molt específica per les agràries, perquè els estatuts, el que us deia jo, la importància que té la llibertat estatutària, vale? La llei a mi em permet, vale? Em permet que reguli la possibilitat de passar de soci comú a soci col·laborador. Què fem les agràries? No ho regulem. Els estatuts no ens donen aquesta possibilitat. Vale?
no ho dona. Per què? Per què no ho regulem? Perquè si ho regulo, tinc un gran problema, perquè tinc un altre article que sí que poso en els estatuts, que és l'article de les obligacions, ¿vale? I és molt important fixar-ho per estatuts, i a més, per això jo distingueixo molt clar, jo, perdó, quan parlo d'allò vull dir tota l'equip de... tota l'equip que estem a la federació, és la manera, perdoneu la manera de parlar, el que fem és dir, no, no, anem a separar molt bé la figura del soci col·laborador i del soci comú, ¿vale? I si el soci comú demana la baixa, anem a aplicar-li aquesta obligació, que és com marxes de la cooperativa i et deixes, entre cometes, ¿vale? Menjats, ¿vale? Que hi ha unes inversions que s'han fet i hem comptat amb tu que faries front amb el teu producte. Per això jo explicava que nosaltres ens financiem a través del producte. ¿Vale? Per tant, com ens financiem a través del producte, per nosaltres, com soci demani la baixa, com podem fer front a pagar aquelles inversions que hem realitzat. Per tant, no permetem per estatuts que si tu vols donar-te de baixa perquè tant per causa justificada o no justificada, per això us deia, vale? Tu em vas capital social i et resto les amortitzacions pendents de les inversions realitzades. I jo no permeto, no, nosaltres no permetem en els estatuts això que dius tu. Vale? No hi ha la possibilitat de passar a ser soci col·laborador. ¿Vale? Si vols ser soci col·laborador, m'ho hauràs de sol·licitar i m'hauràs de sol·licitar l'alta. ¿Vale? En relació, que jo crec que aquí et pot ajudar més la Cristina i que jo, ¿vale? És el tema de les cooperatives. És que domines més tu amb l'article 144. El tema dels excedents amb cooperatives sense ànim de lucre. Ja. És que les cooperatives, tal com ara està regulat, les cooperatives sense ànim de lucre no poden repartir aquests excedents. ¿Vale? Clar, per nosaltres, per les agràries, que no seria el mateix cas que el teu, a nosaltres anem a resulta. Nosaltres, és que nosaltres som la classe de cooperatives agràries, és que no hi ha retorn cooperatiu. ¿Vale? Nosaltres no fem retorn cooperatiu. Nosaltres anem a resultes. Tant, tu m'aportes producte, d'aquest producte jo et faig una liquidació, dedueixo el que hem pactat a l'Assemblea General i la majoria de casos queda, bueno, anem pagant cada mes o anem pagant cada trimestre, llavors fem una liquidació definitiva, ¿vale? Però no hi ha retorn cooperatiu a les agràries. El tema excedents per nosaltres, però clar, sí que si hi ha pèrdues, doncs prendre el límit del capital social. Però això jo crec que et pot respondre molt millor la Cristina, però crec que ho diu molt clar l'article 144, que sí, ets una cooperativa sense ànim de lucre, has de complir una sèrie de requisits, i aquest és el requisit. I que per vosaltres sí que feu excedents. Podríeu fer excedents. Podríeu. Et dono la paraula, Cristina. ¿Vale? Endavant. Gràcies, Marc. Jo tenia ja la paraula demanada i així li facilitem la feina a la Lorena. Si és cert, que té raó la Mar, si el 144 no et permet distribuir resultats entre persones sòcies cooperativistes, encara menys en sòcies col·laboradores. El límit és un límit que ve imposat també per l'ordenament jurídic general. Cap entitat no lucrativa pot repartir resultats. Per tant, la cooperativa que fa l'opció de configurar-se com a entitat no lucrativa no podrà repartir resultats ni a un ni a un altre. El qual és bo, no fiscalment, perquè ens explicava la Marina el risc de que si complim la norma substantiva perdrem tot el règim fiscal especial, perquè l'article 13 és molt clar. Jo crec que no es pot. Però hoy estava d'assistente. Tinc preguntes, a veure què us sembla. La llei catalana, per les dues algunes i unes altres més específiques. La llei catalana, quan parla del col·laborador, li dona tota aquesta possibilitats polièdriques, no? Però al fer la comparativa de lleis no ha sortit, per exemple, la llei andalusa, que a mi sempre m'ha cridat l'atenció, que separa el soci inversor del col·laborador. En el cas de les agràries, esas grandes desconocidas, en la riqueza del cooperativismo, que per això jo volia i vaig proposar, ostres, la Mar ens explicarà mogollon de coses, perquè a més és tan específic que només ho coneixeu molt des de l'equip jurídic de la federació i així som uns egoistes i volíem treure tot el suc com una llimona. Doncs m'ha cridat l'atenció
que si es fa aquesta separació, que no sé què us sembla, si la llei catalana, com ara estem en aquest procés de revisió, també ho hauríem de separar. Jo sé que el 2011, quan vam veure soci inversor, ens vam esparverar, però ara estem veient que fem servir la figura i a vegades no posar-li el nom fa com angúnia. Potser més per la Marina, no sé si troba una paradoxa, sobretot en el món del treball, tota la regulació tan limitativa de la persona sòcia excedent, que prové des de l'any 83, que no feia activitat cooperativitzada i no tenia vot ni participava als òrgans socials i només podia ser convidat a veu a l'assemblea, i en canvi la col·laboradora, que per això és molt útil aquest trànsit automàtic, si està previst estatuts, tret de tota la problemàtica que ens ha explicat la Marc, que té tota la lògica del món, que amb ells no només no els sigui útil, sinó que els hi molesti, perquè et pot treure un tema important. I específica per la Mar, jo m'imagino que us demanen el registre de socis per veure també les aportacions a capital i comptar aquest saldo d'autor. El meu dubte és si hi ha aquests límits d'aportació a capital igual a saldo d'autor, s'apliquen només a la secció de crèdit o s'aplicarien a altres seccions de la cooperativa com les de consum que has explicat en aquests municipis? Però sobretot si comencem a fer impuls de transició energètica, ens limitaria el nombre de sòcies i socis col·laboradors d'una secció que no tingui res a veure amb la de crèdit? Perquè això sí que pot ser, vamos a decir una trastada, però tengo en la cabeza una palabra más gruesa. Gràcies i felicitats a les dues perquè heu fet unes ponències magnífiques amb un tema que tiene su enjundia i hem après totes molt. Gràcies, Cristina. No, la part aquesta general que dius, no? És veritat, l'aparició d'aquesta figura del soci col·laborador que només ho és de capital, i insisteixo, és a dir, el fet de la participació en l'àmbit polític ha d'estar expressament taxat en estatuts de que no té dret de vot, és a dir, no és un automatisme, també, no? Indicar-ho, perquè a vegades en la confusió entre no, com que porta capital, doncs ja és un soci de capital i per tant li traiem el dret de vot. No. És a dir, l'obligació, com he dit abans, de portar una aportació obligatòria mínima com a requisit d'admissió ho serà en els dos supòsits, tant si només és de capital com si aquesta col·laboració o participació secundària doncs és major, no? Clar, tenim dificultats en aquesta dualitat, no? És a dir, al final l'excedent aquell que teníem abans doncs, el traiem de tot, no? Lo despojábamos de toda capacitat, i tenim un col·laborador que, tot i que no està, no, al 100%, doncs ens pren decisions i fins i tot ens forma part del Consell Rector. D'aquí on ve la importància també de la delimitació en aquesta participació en l'activitat accessòria. En l'agrària ha quedat molt clar que té una figura molt, diguéssim, de donar suport, no, d'aquest principi cooperatiu que deia la Mar, i a mi em sembla superinteressant precisament doncs, perquè dona cobertura a una altra sèrie de necessitats en la comunitat, no? Però amb un col·laborador amb una cooperativa d'habitatges o amb una de treball, aquí la línia jo crec que sí que s'ha marcat de manera molt més fina pels riscos que jo us deia abans. És a dir, si tu amb una cooperativa d'habitatges tens un col·laborador que alhora és arquitecte i et fa un projecte constructiu i t'acompanya en l'assessorament a la construcció del projecte d'habitatges, està participant de l'activitat cooperativitzada principal o no? O és un proveïdor de serveis que és un col·laborador professional? Però alhora potser t'interessa tenir el vincle més de caràcter polític pel que hi ha de difusió del model. I aleshores, alhora, tot i que és un prestador d'un servei professional contractat per la desenvolupament del projecte, alhora també és un soci col·laborador. On xoquen els interessos, no? Entre una part de participació professional i la participació política. Bueno, doncs aquí a ningú se li escapa que en situacions de conflicte d'interessos aquest col·laborador doncs, s'haurà d'abstenir de participar en aquestes decisions, que ja té una participació limitada en el vot, ja ho hem dit, topall 40%, etc. Però amb més mesura o diguéssim o amb totes les prevencions, no, jurídiques que inclús puguem establir, doncs, definir que quan es tracti d'aquesta col·laboració en una activitat en la que xoqui en relació als interessos professionals, doncs no hi tingui una participació directa o, si més no, doncs no tingui una participació decisiva en el projecte. No? A mi, aquest no, que comentava la Cristina, crec que és un exemple també fora de la cooperativa de treball, però que amb habitatges crec, Cristina, que també s'ha pogut donar i alhora és un projecte interessant tenir el col·laborador doncs, no, implicadíssim,
però alhora s'ha de cuidar moltíssim aquesta línia vermella de no creuar, perquè al final el soci comú és el que té el control efectiu i no pot ser que el proveïdor al final sigui el que estigui prenent les decisions estratègiques o fins i tot que impliquen obligacions econòmiques per les sòcies, no? Els costos, l'increment de costos d'una construcció, etcètera, al final recaurà en el soci d'habitatge, eh? i no en la part del projecte constructiu. Vale? No sé si m'has fet alguna altra pregunta més, però hi havia la part d'aquesta agràries per la mar, que a mi també el tema aquest que has explicat, del 30%, és a dir, és una cosa que m'ha cridat moltíssim l'atenció, eh? Tot el tema dels saldos creditors respecte, no? Aquest no superar, a mi també m'ha semblat efectes del control, no? Perquè el llibre de socis vol dir que hi posarem no només la tipologia, sinó hi posarem el percentatge de quantitats que tenen dipositades aquestes persones, a efectes d'aquest càlcul, entenc que, a part de la comptabilitat, òbviament, eh? Vale, t'explico. Distingim molt bé el que és el soci, distingim molt bé el llibre de socis, vale? El llibre de pensem que tenim una normativa que ens fixa la normativa de seccions de crèdit i tenim llei de cooperatives. ¿Vale? Seguint la llei de cooperatives, nosaltres fem un llibre de socis on posem molt clar què és el que té el soci comú, és a dir, el capital social que porta el soci comú. Estic parlant de capital social, no estic parlant de dipòsit. Eh? Capital social del soci comú, capital social del soci col·laborador. ¿Vale? Diem perfectament en quina secció específica enquadres el soci comú, perquè pensa que dintre una cooperativa agrària poden haver-hi diferents seccions. ¿Vale? La secció de fruita, la secció del vi, la secció d'oli. ¿Vale? Tenim una diversificació de productes aquí a Catalunya. ¿Vale? En canvi, en altres zones de l'Estat, això no hi és, però a Catalunya fem una mateixa... la zona de Tarragona o la zona de Lleida et pots trobar que facin fruita i també fan oli. Vale? Per tant, fem una diversificació de producte que també ho separem comptablement. Vale? Normalment, el que fem és que el soci comú té un capital social mínim i llavors fem un capital social variable depenent en quina secció estàs adscrit. Vale? I llavors sí, fem tota la llista de socis col·laboradors i posem la seva aportació de capital social d'acord amb la llei de cooperatives. Vale? Dit això, també, economia i finances, sí, el primer que fa, agafar el llibre de socis. Vale? I després demana tots els apunts comptables, vale? Per poder veure quins són els dipòsits. I es fan unes ràtios, es calcula les ràtios d'aquest 30%. Vale? No és que tu en el llibre de socis hagis de posar el que tu has dipositat. Per què? Perquè estem parlant que és un crèdit, no té res a veure. Ja sé que em direu, però si el capital social també és un crèdit. Sí, ja ho sé. Vale? Però estem parlant de saldos creditors. Per això jo crec que és molt important que que separem el que és soci col·laborador de capital, que és un inversor, que pot perfectament posar capital social a la cooperativa i sí que consta en el llibre de socis, vale? I el soci col·laborador que tenim adscrit a la secció de crèdit. Perquè aquest soci col·laborador que tenim adscrit a la secció de crèdit potser té un capital social de 6 euros. La majoria d'ells tenen un capital social de 6 euros, ara ja us ho dic. Una altra cosa és els dipòsits que ells tenen allà. Són dipòsits, vale? Per això li diem crèdits. Vale? I això és aquesta ràtio i que em limita aquest 30%. Llavors, per respondre al que em preguntava la Cristina, que per mi també, i clar, per nosaltres també és un problema, perquè si volem liderar aquest projecte de comunitats energètiques renovables, vale, tenim un límit a les seccions de crèdit. I hem de pensar, ostres, les seccions de crèdit són les que poden finançar aquestes inversions, vale? Perquè d'aquí podem treure diners per poder finançar inversions i poder fer aquesta transició energètica. Però, clar, si tinc aquest límit de socis col·laboradors en relació als saldos creditors del total de socis comuns, aquí hi ha un límit. Què fem? Clar, jo el que hem de pensar és dir, com estem acostumats a fer seccions i en el llibre de socis, com ja es pot fer amb Excel, tenim molt definides les seccions en què estan adscrits cada soci, doncs que el soci col·laborador realment estigui, el que estigui adscrit a la secció de crèdit, vale? I el que estigui adscrit a la comunitat energètica. Què pot passar? Vale? Aquí hi haurà un xoc de trenes. De que, primer de tot, que les cooperatives voldran que passin les factures de la llum a través de les seccions de crèdit. Vale?
Per tant, o bé fem algun conveni amb alguna entitat bancària de que els socis col·laboradors que estan adscrits a la secció de la comunitat energètica renovable, vale? I que no surtin com a socis col·laboradors de la secció de crèdit, que se sàpiga distingir molt bé el soci col·laborador de la secció de crèdit i el soci col·laborador de la comunitat energètica renovable, o tindrem un problema, com diu la Cristina, perquè Economia i Finances podrà entendre que no puc crear aquestes comunitats energètiques, perquè si poso a tot el poble dintre d'aquesta, de, com a soci col·laborador, tinc aquest límit i aquest límit no el compliré. Per tant, jo estic pensant en anar parlant amb Economia i Finances i dir, anem a separar-ho. Nosaltres de dir, escolta, la de socis es fa així. Vale? Anem a separar-ho. El que passa és que aquestes factures de llum de totes aquestes persones que estaran bonificades per estar dintre d'aquesta comunitat energètica renovable, l'hem d'entendre que no podrà passar-se per la secció de crèdit. I clar, i ara la segona pregunta és, si no tens entitat bancària en aquell poble. Imagina't que només tinc una entitat bancària. Bueno, entitat bancària, perdona, una secció de crèdit, perquè és que no hi ha cap entitat bancària. Com ho fem? Doncs aquest és l'interrogant que s'haurà de treballar molt des de l'OBI si volem fer aquesta transició energètica des de les cooperatives agràries. No sé si he pogut respondre o... Jo tampoc tinc la solució, eh? Jo vaig buscant, saps? Vam buscant solucions amb la llei de cooperatives. Bueno, també potser ho podem parlar amb Cristina Bessa amb la llei de cooperatives que estem treballant. Podem posar una distinció amb una de les comunitats. Bueno, és anar-ho treballant i entrant en debat. Lorena. Perfecte, moltes gràcies. Jaume, et dono la paraula i després faig una pregunta que en Moisès ha exposat pel xat. Molt bé, Lorena, gràcies. Felicitats a totes pel cafè. Estic aprenent moltíssim. Jo soc de les persones que penso que les cooperatives, disculpeu, que les cooperatives davant aquest món, aquestes empreses tan capitalistes, ho estem vivint en el mercat elèctric, no? Des de fa un any i mig, que les cooperatives ens han d'ajudar a caminar cap a una societat més justa, no? Cap a un món més just. Llavors, en aquest sentit, tot el que siguin facilitats per extendre el model cooperatiu, per mi és positiu, no? Llavors, tinc un dubte. Mentre ho anava escoltant, estava pensant en el soci col·laborador que no pot exercir l'activitat principal. Si ara penso en el nostre cas, oi, Salomé Som Energia, una cooperativa que l'activitat principal és comercialitzar energia de fonts renovables, electricitat de fonts renovables, tanmateix també tenim activitats importants, però potser secundaris, però importants com és la producció pròpia d'aquesta electricitat, també la compra al mercat, perquè el que no estem produint hem de comprar per poder-ho vendre en els socis. Llavors, les persones sòcies que instal·len plaques a casa i ens estan ajudant a aquesta activitat secundària, té sentit considerar-les col·laboradores, sòcies col·laboradores? Ajuda això al model? Un dubte que poso sobre la taula i una reflexió també. Gràcies. Gràcies, Jaume. És interessant aquesta visió perquè, clar, l'activitat principal de Som Energia és poder consumir per part de les sòcies. Per tant, no és la instal·lació, no? És a dir, no, o sigui, està relacionat perquè sense això, sense fer tota la part de producció, instal·lació, la inversió, les sòcies no poden adquirir el producte, el servei del subministrament elèctric, no? Però, clar, seria interessant entendre que l'activitat no és la principal perquè no, el col·laborador no està consumint, sinó que està intentant contribuir, complementar l'activitat principal a través d'aquesta instal·lació de les plaques en el seu edifici. Clar, aquí també es veu que hi ha, no? És a dir, com es regula aquest fet. És un element purament voluntari, és a dir, no és una exigència dintre del que diem el tipus de compromís del col·laborador. El col·laborador no està definit que col·laborarà d'aquesta manera, potser sí que ho ha definit l'assemblea, no? Els col·laboradors col·laboraran instal·lant, facilitant, posant a disposició de cooperativa, no? Territori o facilitació per la instal·lació de les plaques. Aquí s'hauria, no? Com sempre, la legislació ens parla amb conceptes
molt genèrics, no? Activitat accessòria, secundària, complementària, i aquí la feinada que tenim és de com aterrem a aquest concepte sense creuar les línies vermelles que hem estat comentant. No? És a dir, per exemple, Som Energies plantegés que la manera de col·laborar, no?, per part del soci col·laborador fos aquesta. I ho tingués regulat, no sé si et dic en estatuts, però que hi hagués un acord de l'Assemblea que digués una de les maneres de col·laborar és aquesta, i aterréssim coses, com jo deia, no?, o com quan serveixi d'instrument, al final no és una norma, que el conveni o l'acord de col·laboració o l'acord d'admissió establís precisament en quins termes es fa aquesta col·laboració, no?, per poder delimitar. Ja hem dit que no tothom col·labora igual, no és una exigència de llei, la col·laboració pot ser diferenciada, i per tant, bueno, em sembla molt interessant explorar aquesta idea, perquè penso que també resol, cosa que no està fent l'administració pública, ho puguin resoldre precisament les cooperatives amb aquest retorn que té directe en el consum del soci. És qüestió d'apuntar-se a les coses, i treballem-ho. Gràcies, Jaume. No sé, la Mar, si volia afegir alguna cosa o algú més dels que esteu en el cafè, perquè és un tema interessant. Bueno, jo ho veig com de dir, ostres, podeu fer com les agràries. Definiu molt bé quina és l'activitat principal i l'activitat accessòria. El que us deia jo com l'exemple, jo, per exemple, a l'article 2 de l'objecte social, definim molt bé quina és l'activitat principal i l'activitat accessòria. I quan definim què fan els socis, també definim a on estan escrits, quina és la seva activitat, què fan, quins són els seus límits. Penseu que tinc socis comuns que no aporten a tu, per exemple, la secció d'ametlla, però n'hi ha que sí que aporten la totalitat del producte en la del vi. Vale? Pues anem a crear aquestes seccions i anem a posar molt clar quines són les obligacions d'un i quines són les obligacions de les altres. I si definim molt bé per estatuts el que tu estàs comentant, Marina, per què no? No sé si és la Salomé... Això és treballar-ho, Salomé, això és treballar-ho. I entrar-hi la figura del soci col·laborador en aquest sentit. El que passa és que hi ha dubtes, perquè és el que deia de la línia vermella, no sé. Jo a veure què comenteu la resta de la gent, però la línia vermella... A veure com s'interpreta, també. Si em permeteu un moment, Som Energia, com totes les comercialitzadores, solen tenir com a objecte social principal la comercialització, però també la producció, perquè no són activitats incompatibles. Si, a més, com hem defensat des d'Hispacop aquestes cooperatives, i la Salomé que me corrija, que sabe 10 veces más que yo de esto, hem defensat que ja són comunitats energètiques, la producció de la sòcia consumidora és activitat cooperativitzada. Jo entenc que el que estava preguntant el Jaume era l'entitat que fa la instal·lació, el professional tècnic que fa la instal·lació, que és el que ens has explicat tu, Marina. Si el professional ens dona el servei, ens cobra la factura i també decideix, hem de ser prudents de no donar-li, no?, el que el propi negoci ja li dona una posició més forta si a sobre participa la governança en projectes com Som Energia, que és gran, pot ser equilibrat, però en projectes petits no. Sí que podria ser soci col·laborador, entenc jo, no? Però sobretot penseu això, que en el món elèctric, si parlem de distribució ja és otro rollo, però totes aquelles activitats que són compatibles, la tendència que tenim per estatuts, oi, Salomé, és posar-les totes com a activitat principal. Sí, jo aquí, bueno, llevo escribiendo toda la presentación porque es todo súper interesante y claro, lo que dices es cierto, Cristina, y yo es que ahora veo que con el tema de las comunidades energéticas al que dedicamos el primer café, esta figura de socio colaborador nos da una ventaja a la figura cooperativa respecto a otras figuras societarias que también podrían ser consideradas como comunidades energéticas espectacular, porque claro, muchas veces pensemos en entidades públicas, ayuntamientos que quieren participar en una comunidad energética o que quieren realizar algún tipo de colaboración para que se pueda llevar a cabo un proyecto de comunidad energética, ¿no? Y entiendo que aquí, tanto a las cooperativas agrarias, Mar, como al resto de cooperativas que ya por ser cooperativas podrían constituirse como comunidades energéticas, pero que su función principal, su actividad cooperativizada principal es otra, creo que la figura del socio colaborador puede ayudarles en este sentido, ¿no? Pues no sé, por ejemplo, pienso en una cooperativa agraria, pero que quiere
constituirse como comunidad energética para aprovechar sus terrenos, sus cultivos, para también generar, ser cooperativa energética, ¿no? Y a lo mejor necesita colaboraciones que no tienen que ver directamente. Para poder hacerlo necesita colaboraciones que no tienen que ver directamente con su actividad cooperativizada. Y bueno, he anotado un montón de cosas porque creo que aquí podríamos todas las cooperativas tener una figura que no tienen las sociedades de capital y que nos puede ayudar mucho a desarrollar comunidades energéticas. Bueno, muy financiación, ¿no? Que en este sentido, por poneros un ejemplo propio de Som Energia, a raíz de la crisis de la energía de los últimos 2 años, sí que se han acercado a nosotros muchísimas cooperativas europeas que querían apoyar el proyecto cooperativo y no podían ser socias de consumo, porque como no tenían domicilio en territorio que nosotros suministramos, pues no podían consumir. Entonces se acercaban a nosotros para querer colaborar con el proyecto, como si es posible, por ejemplo, en la legislación italiana de cooperativas. Y claro, a nosotros nos faltaba desarrollar bien esta figura del socio colaborador para poder aprovechar esta ventaja que tenemos las cooperativas, ¿no? Molt bé. La pregunta que ens feia Moisès Viatxat és si en relació amb el dret dels socis col·laboradors a formar part dels òrgans socials, si penseu que és una obligació per part de la cooperativa a reservar un lloc en aquests òrgans socials. Clar, contesto la primera part, Marc, si et sembla. Clar, el que et diu la llei, per exemple, és que quan tens una cooperativa amb diferents tipologies de socis, has de respectar que els òrgans tinguin la representació, no?, de totes aquestes tipologies. Per tant, clar, semblaria, no?, d'entrada, amb aquesta regulació, que el soci col·laborador hauria de tenir representativitat. Clar, el que dèiem abans, no? Jo he posat l'exemple de les cooperatives de treball petites en les que es constitueixen en dos i el tercer és el col·laborador, no hi ha més. És a dir, assemblea i consell rector tenen el mateix barret i ens trobem en aquesta dicotomia, no? Que no hi ha més persones i, per tant, fins i tot és una manera de solventar la dificultat de la incorporació del tercer soci. Clar, amb una dimensió de cooperativa més gran i tenint en compte que l'elecció del Consell Rector és una mostra, no?, de la voluntat de l'Assemblea, reservar expressament un lloc, no?, una cadira, com deia el Moisès, no?, en la composició del Consell Rector, doncs, si no ho has definit estatutàriament, com deia, perquè reconeixes, no?, doncs tindré tants socis de consum, tants socis d'habitatge i tants socis de treball dintre la composició per respectar el que diu la norma en relació a la inclusió de les diferents tipologies, doncs, bueno, com ho regules, no? Però si ho limites, potser tens un problema, no? Potser tens un problema des del punt de vista que no estàs respectant el que et diu la llei, que diu que podran. I el podran és que si surten escollits, doncs han de poder formar part, no? Per tant, en el moment en què la llei Marc General et diu podran, entenc que els estatuts no poden blindar el que no hi puguin ser. No sé si m'he explicat, no, Marc, però vull dir que, clar, en el moment en què dius podran, una altra cosa és que no surti escollit, perquè no és la voluntat de la democràtica, no?, de l'Assemblea. I l'altra cosa és en aquelles composicions que sí que marquem expressament, no? És a dir, diem dos socis de consum, dos... Llavors fem aquest exercici de definir com és la composició i aquí sí que hauràs de complir taxativament amb el teu text estatutari perquè has aterrat molt més com serà la composició del teu òrgan de govern, si no, no serà vàlida aquesta inscripció dels càrrecs. No sé si la Mar o la Cristina, que també en el dia a dia s'hi troben, voleu afegir alguna cosa en aquest sentit? No, nosaltres fem exactament el que tu estàs dient. Inclús en els estatuts posem almenys un. Almenys un. Si surten elegits, un pot ser perfectament soci col·laborador. El que deixem, i deixem molt clar ja, perquè això jo crec que és una cosa molt bona de la llei, és que el president no pot ser soci col·laborador. Nosaltres ens havíem trobat en molts casos en què el president era soci col·laborador. Llavors, com vols que... Jo deia, a veure, sentit comú,
com vols decidir i obligar, perquè com a consell rector has de portar el control dels productes, sento l'al·lèrgia, però almenys un, eh? I també el que, jo no sé si anava per aquí, Moisés, però escolta, jo penso, fem reflexió, eh? Si imagina't que tens un ajuntament que posa un capital important perquè creu en el projecte, jo què sé, de comunitat energètica renovable o algú del poble o una associació, el que sigui, eh? Jo faria com diu la Marina, els estatuts, pues, regularia pues, que hi hagi un soci... Si surt elegit a l'Ajuntament, perfecte, però obligaria a que almenys els socis col·laboradors estiguessin en el Consell Rector. Uh-huh. Sí, sí. I dret de vot, eh? Dret de vot sempre, perquè el principi democràtic no el podem perdre. Sí, sí, que és la diferència amb això que hem estat explicant d'aquesta figura més del soci més de caràcter inversor, no? Que aleshores hi diferencia molt bé aquestes dues casuístiques, perquè no sempre tothom estarà en la mateixa posició. Jo per si us ajuda, el que m'he trobat és que en estatuts de cooperatives antigues que ja tenien l'adherit, que l'adherit sí que tenia una posició molt diferent, amb un vot molt limitat a l'assemblea i només a l'assemblea, quan hem volgut inclús regular la figura del soci col·laborador amb veu però sense vot al Consell Rector, el criteri del registre és que això no es pot fer, perquè la llei diu tenen dret. I per ells participar és veu i vot. Jo no estic d'acord, jo crec que la participació té diferents graus i nivells, no? I que per tant es podria fer una participació, que ja és molt important la veu, perquè ja tens la interlocució directa, el nivell d'informació que té un conseller, que no és el d'un soci. Jo crec que tenir una presència amb veu i sense vot compliria la llei, però el criteri del registre no és aquest. A mi quan ho he fet així m'ho han tombat. No sé si algú us ho han inscrit, si ho heu aconseguit. No, pel mateix que tu dius, eh? És a dir, que tot i que puc estar d'acord, com deies, eh? En el que no és sempre el mateix nivell de participació i al final la presa de decisions és rellevant i amb socis col·laboradors doncs, pot ser inclús determinant, no? A efectes de la línia estratègica d'un projecte. Tenim el marc general que ens diu que poden i han de tenir i, per tant, aquesta representació al final doncs, no la pots limitar, no la pots acotar tant. Jo tinc un parell de preguntes vinculat amb la sessió anterior que vam parlar de fiscalitat. En la intervenció, Marina, has exposat que en una cooperativa de treball en què un soci col·laborador sigui persona jurídica, entenc, es perdria la condició de protecció fiscal, que no, això no passaria si el col·laborador fos persona física, entenc, només jurídica. Això passaria amb altres branques del cooperativisme en cas de, per exemple, consum o habitatges o ensenyament? A veure, potser no m'he explicat bé, eh? Jo entenc que el que diu l'article 8 de la... Crec que és l'article 8, eh? De la llei aquesta, la 2090, parla, no distingeix, eh? Em sembla, entre persones físiques i jurídiques. Crec que, és a dir, diu que la figura de la integració d'una figura que no és la que porta l'activitat principal, doncs ja et fa perdre, en especial en les cooperatives de treball social, et fa perdre aquesta consideració. Val? És a dir, clar, perquè ja tens aquesta condició de cooperativa especialment protegida. Clar, això no et passa amb la de serveis, no? Exacte. No tens aquesta casuística. Clar, una altra cosa és... Quan tens el col·laborador, el que he explicat, no, de la despesa deduïble, efectes de la remuneració de les aportacions, però que és una consideració que és aplicable tant a les sòcies comuns com a les col·laboradores. Eh? Vull dir que aquí hi havia diferents tipologies. Jo crec que el tema rellevant, i ho vam dir en l'altra sessió, és aquestes necessitats que estem veient de les col·laboracions, no, que les entenem com estratègiques en cooperatives de treball, i que només pel fet de tenir aquesta incorporació d'una sola persona sòcia col·laboradora, física o jurídica, aquí jo no he entès que hi hagués la distinció, potser no ho he explicat correctament, ja et fa perdre aquesta condició. També és veritat que hi ha altres elements, altres causes, que et fan rebaixar i que ja no tens aquesta consideració de fiscalment protegida, eh? No només l'existència del col·laborador, vull dir que n'hi ha altres.
però bueno, que era un element a tenir present i jo feia el recordatori vinculat a el que he explicat de la remuneració, de les aportacions. No sé si ha quedat prou clar. Sí, sí, perfecte. L'altra pregunta és si has explicat que d'acord amb la llei catalana podem repartir resultats als socis col·laboradors amb retorn cooperatiu i ho fem en funció del capital, estarem en causa de pèrdua del règim de protecció fiscal. Ara bé, si el soci col·laborador fa alguna activitat cooperativa accessòria, et sembla que es pot retornar l'excedent no en funció del capital aportat, sinó de l'activitat? Aleshores, això seria, es mantindria en aquest cas la protecció fiscal? És que la definició de la contribució, no, l'està centrant en aquest tema del capital. Clar, vull dir que a mi em sembla que potser, clar, quina és aquesta activitat cooperativitzada, no? Que donaria lloc a aquesta pèrdua de la especial protecció. És igual com es reparteixin els excedents, el tema o com es faci aquesta distribució de resultats. El tema és que la pèrdua hi serà, per el que et deia, per la pròpia figura dintre de la cooperativa. No sé si és tant en relació a si ha participat en activitat o en capital, però que hi ha un primer element de la pèrdua de condició que és per la pròpia existència de la figura del soci col·laborador. Aquí la fiscalitat a mi se m'escapa una mica en termes pràctics. Hauríem de tenir aquí un economista que ens digués no, en funció de la Cristina veig que fa algun gest i aportarà ella segurament el seu granet, però aquí, Cristina, sí, com són dues coses diferents. Sí, sí. Si tenim un soci col·laborador, les agràries, les de consum i les de treball, perdrem l'especial protecció i serem una cooperativa protegida ordinària. Si perquè això ho diuen els articles 8, 9, 10, 11 i 12. M'he saltat les d'explotació comunitària de la terra, que són les que es van regulant, no? Si repartim en funció del capital, perdrem tota la protecció fiscal, perquè això està a l'article 13. Clar, però entenc que la Lorena diu, si la llei catalana ens diu que repartim segons el capital, però el soci participa en una activitat accessòria, hauríem de repartir segons l'activitat i llavors no perdríem sí l'especial protecció, però no la protecció bàsica, no? Sí. Això, gràcies, sí. Sí, sí, és la diferència, no? Entre la part general, com de la Cristina, de l'article 8 i després les causes específiques en aquest article 13. El Quico demana que no sap si s'ha parlat d'això, però si un soci col·laborador ha de cotitzar o no a la Seguretat Social. Bueno, entenc que no, perquè justament en la de treball, claríssimament, perquè és on estaríem justament creuant la línia vermella, és a dir, no forma part, no s'integra ni en condició de soci treballador ni de treball, i per tant, si no, aquí estaríem entrant en aquesta dualitat malentesa, no?, entre la contribució en l'activitat principal aportant treball, i aquí, doncs, lògicament, l'obligació de cotitzar, i la col·laboració que dèiem, o de caràcter professional o de caràcter secundari. Claríssimament, això seria un element perquè et dirien, escolti'm, l'ha d'incorporar com a soci treballador si està cotitzant i està prestant activitat principal. Molt bé, doncs. Sí, ara sí. Perfecte. Doncs moltes gràcies per la vostra assistència i participació en preguntes que han enriquit molt el debat. I esperem trobar-nos de nou l'any vinent en un nou cicle de cafès cooperatius, que dic l'any que ve perquè com que els anem fent 20 mensualment, el desembre no correspon. I doncs això, ens veiem l'any que ve en un nou cicle de cafès cooperatius i que tingueu un molt bon dia i molt bon cap de setmana. Adéu-siau. Adéu, gràcies. Adéu, bon dia. Adéu. Adéu i gràcies a tots.